de moviments populars d'arreu. Com segurament sabeu, el passat diumenge ens vam llevar amb una notícia molt desagradable. A les 11 del matí, un company d'Arran, mentre sortia de casa, va ser detingut per dos Mossos d'Esquadra vestits de paisà que l'esperaven a la porta de casa. Se'l van endur a la comissaria de les Corts, on va estar detingut més de 24 hores. La resposta va ser bastant potent per ser un diumenge. Ens vam concentrar moltes persones davant d'aquella comissaria exigint la llibertat del militant d'Arran i una vegada vam desconvocar la concentració, els Mossos d'Esquadra van detenir encara a dues persones més d'Arran. Aquestes persones han estat detingudes per l'acció que vam fer per començar precisament aquesta campanya que avui presentem aquí. I van estar detingudes perquè es van negar a declarar per uns fets que considerem que són absolutament legítims, com són la defensa del referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, quan parlem de la repressió, que exercirà probablement l'estat espanyol contra totes aquelles persones que defensin el referèndum, no podem parlar només en futur, parlem de present. Ja hi ha 3 persones que han estat represaliades per defensar el referèndum de l'1 d'octubre. Per què a Arran donem suport a aquest referèndum? Fàcil. Donem suport de forma tàctica a aquest referèndum perquè entenem que és una bona forma de sacsejar el règim, és una bona forma de posar entre l'espasa i la paret el que representa l'estat espanyol als països catalans. L'estat espanyol és capitalisme, l'estat espanyol és patriarcat. El referèndum de l'1 d'octubre obre les portes a poder sacsejar tot aquest règim que encara avui en dia ens oprimeix com a poble. Però per què? Per què a les joves ens és necessari participar d'aquest referèndum i fer-ho en clau desobedient? Doncs perquè cada vegada que ens volem independitzar i no podem fer-ho, cada vegada que ens veiem obligades a signar contractes de misèria, perquè el que fem és signar contractes de misèria que ens precaritzen cada dia més, cada vegada que les nostres companyes dones passegen pel carrer amb la por per patir agressions masclistes, cada vegada que patim agressions per com estinem, per amb qui follem, o com vivim les nostres sexualitats, cada vegada que aquestes opressions es materialitzen en les nostres vides, al darrere hi trobem el patriarcat i al darrere hi trobem el capitalisme. I com deia, als països catalans, patriarcat i capitalisme volen dir estat espanyol. Però no oblidem també que la partida no només es juga en clau d'estat espanyol. Aquí, als països catalans, tenim una burgesia catalana que ha estat precisament partícip en la construcció d'aquest estat. No s'entén el règim del 78 si no és amb la participació altament activa de la burgesia catalana, representada, com tots sabem, per Convergència Democràtica de Catalunya. Aquesta burgesia catalana no fa tant de temps que pactava amb el govern de Zapatero la retallada de l'Estatut, i no fa tant de temps, fins i tot quan ja s'autoanomenaven independentistes o sobiranistes o pro-dret a decidir, perquè moltes vegades utilitzen eufemismes per no mostrar el que realment són, van pactar amb el PP la reforma laboral que, com deia, ens va oprimint cada dia. I no oblidem també les retallades que han fet aquí, al Principat, retallades evidentment imposades per la Troika, imposades per la Unió Europea, una Unió Europea que fa servir els estats per transmetre les seves lògiques d'opressió capitalista. Avui, aquests dies, estem visquent a Hamburg la trobada del G20, una trobada en què els caps d'estat dels 20 principals països del món es troben per continuar elaborant l'estratègia, per continuar dominant el món. Doncs bé, tenim també presència d'Arran en aquestes manifestacions que s'estan fent a Hamburg en contra del G20, perquè la nostra lluita és, evidentment, també en clau internacionalista. No oblidem tampoc, en aquesta repassada de diferents agents que ens trobem avui en dia, aquells qui proposen el canvi, la reforma de l'estat espanyol com l'eina que podrà fer que les classes populars d'arreu de l'estat s'alliberin. Això és mentida, s'ha demostrat i es demostrarà constantment. I a més, avui en dia només hi ha dos bàndols, els que defensem el dret a autodeterminació del poble català i els que s'alien amb els que ens volen negar aquest dret. Ho hem vist al País Valencià, ho veiem també a les Illes. Aquests governs suposadament del canvi no fan més que maquillar les mateixes opressions de sempre. No hi ha canvi possible si no és en clau d'autodeterminació i si no és en clau de desobediència.
I nosaltres ens omplim la boca de desobediència i molta gent ens diu, bueno, aquí qui ha pillat pel procés és l'Artur Mas, que l'han inhabilitat, és el senyor Homs, que ha hagut de deixar el seu escó de diputat al Congreso. La desobediència no és res nou. La desobediència és el que l'esquerra independentista i els moviments populars d'arreu dels països catalans han estat fent al llarg d'anys i panys. La desobediència no és en clau d'independència. La desobediència és una que venim fent al llarg de tota la història, que ho han fet tots els moviments revolucionaris del món i que es demostra inevitable i extremadament necessària per avançar en qualsevol procés d'autodeterminació. Per tant, desobeir no és una opció. Ara mateix desobeir és una necessitat. És l'única forma en què podem construir el nostre projecte polític, que són els països catalans socialistes i feministes. La nostra campanya pel referèndum té certes peculiaritats. Segurament vau conèixer l'acció que vam fer per presentar aquesta campanya, que va ser una ocupació simbòlica de la seu del PP, una ocupació que fins i tot el Parlament de Catalunya va condemnar, qualificant-la de violenta. Ens és igual si aquesta ocupació era o no era violenta, en tot cas no tenim cap mena de problema en exercir la violència quan sigui necessària, però veiem que és necessari que l'independentisme torni a ser independentisme de combat, que l'independentisme torni a sacsejar les lògiques que realment fan trontollar el règim. Només així, i repeteixo, només així serà com farem que realment aquest procés tiri endavant. La nostra campanya també, com potser haureu vist o potser no, ha protagonitzat altres accions. No fa massa temps, amb motiu de la Diada Nacional dels Països Catalans, vam anar fins a unes fronteres imposades, unes fronteres que ens han intentat esquarterar com a poble, per serrar aquestes senyals que evidencien de forma simbòlica el nostre esquarterament. També ens vam encadenar a la Borsa de Barcelona, i ho farem les vegades que calgui, no era la primera vegada que ho fèiem i no serà segurament l'última. I és que la nostra campanya pretén posar de relleu que aquest referèndum només té sentit per les classes populars si aconsegueix articular al voltant totes les lluites que, com deia, vertebren els països catalans. És per això que la nostra campanya parla d'antifeixisme, per això la nostra campanya parla de feminisme, per això la nostra campanya parla del dret a l'habitatge. No fa masses dies també vam ocupar pisos turístics a Gràcia, vam ocupar un pis turístic a Ciutat Vella, a València, per evidenciar, com deia, que són moltes les lluites que han d'articular-se al voltant d'aquest referèndum, perquè si no, aquest referèndum no serveix de res. Només serveix per canviar el DNI o per canviar una bandera. I això no és el nostre projecte polític. Aquí no ens hi trobaran. Nosaltres l'únic que tenim per defensar el referèndum són els nostres cossos i són les nostres mans. Però amb això estem segures que podrem, com deia, sacsejar aquestes lògiques que continuen oprimint-nos. No hi haurà Unió Europea, no hi haurà estat espanyol, no hi haurà monarquia borbònica, no hi haurà Audiència Nacional, Tribunal Constitucional, Congreso de los Diputados, Senado, no hi haurà tampoc cap govern autonòmic ni tampoc cap policia autonòmica com són els Mossos d'Esquadra servint a les ordres de l'Estat. No hi haurà cap d'aquests cossos repressius que aturi la nostra lluita. Perquè nosaltres tenim clar, i per això la nostra campanya es diu així, que només amb mobilització popular, que només amb autoorganització i que en definitiva amb organització serà com guanyarem. I és per això que les joves reivindiquem que l'organització és la clau de la victòria. Merci. Bé, moltes gràcies, Blai, per la presentació a nivell nacional. Ara intervindrà la plataforma Opida. Hola, bona tarda. Jo em dic Glòria, ell és el Pedro, venim a presentar-vos el que és la plataforma Opida i com l'organització dintre de la plataforma també és la nostra clau. Us llegiré, nosaltres tenim un díptic que explica molt ràpidament el que és la plataforma i ens presenta així. Opida és una plataforma oberta formada per associacions, entitats i persones diferents de l'àmbit de Tarragona que entenem la cultura com una pràctica col·lectiva, de base ciutadana, crítica, participativa i de transformació. Bé, això és el resum de tot el que us he d'explicar, així que quasi que podríem plegar. En realitat, la plataforma Opida neix ara farà més d'un any d'una trobada de diferents entitats de Tarragona que es trobaven amb un problema comú
i és que no tenien espai per desenvolupar les activitats que havien de realitzar. D'aquestes diferents trobades en què van anar debatent possibles vies, alternatives i de més, van sorgir dues idees. Per un cantó, la necessitat o el camí a seguir de poder crear un espai comú entre totes aquestes entitats, on, a més de que cada una d'elles pogués desenvolupar la seva activitat, també es pogués crear una interrelació entre elles per poder fer activitats conjuntes, i per l'altra, una visió comuna en què Tarragona és una ciutat que té infinitat d'espais públics tancats que necessiten d'una activació, que l'administració ara mateix els té completament en desús i que estaria molt bé que la ciutadania pogués utilitzar. Amb aquestes dues línies d'acció es va començar a gestar la idea de crear un centre social autogestionat a la nostra ciutat, una miqueta bevent dels referents de gestió comunitària dels ateneus de principis del segle XX, de les xarxes de centres que actualment s'han anat obrint en diferents ciutats, centres alliberats, autogestionats, sempre independents de les administracions públiques. La idea d'aquest centre social era veure que Tarragona requereix d'un lloc on puguem fer de punt de trobada per tothom, per entitats, com dèiem fins ara, però també per la ciutadania, i on es promogui realment un diàleg social entre totes les diferents opcions, vies, camins i demés. En aquest moment, en les diferents xerrades, s'opta per demanar un dels mòduls de la tabacalera, ja que compleix dos requisits. Primer, és un espai que fa més de 10 anys que està tancat i completament, l'Ajuntament el té completament deixat. I per altra banda, té una altra funció que creiem també molt important, i és que és un espai que està fora de l'àmbit central del que és Tarragona i que per tant pot connectar molt bé tot el que són els barris amb el centre de la ciutat. Això és una miqueta l'explicació dels objectius d'Opida, d'on surt i cap on va. Però parlant amb els d'Arran ens van demanar una miqueta que expliquéssim com ens organitzem, com treballem, i per explicar-vos així breument no us ensenyaré res. Treballem de forma assembleària, ens reunim cada dilluns, esteu tots convidats davant de l'M6. Al final les assemblees és un punt on totes les veus són escoltades, treballem les decisions per consens, tot i que ens organitzem en comissions per fer les tasques més pràctiques, les decisions sempre han de passar per assemblea i d'aquesta manera busquem que tothom tingui un espai on poder opinar, donar la seva visió del que s'està decidint i també d'una forma molt clara que el projecte sempre estigui actiu i promogui la participació de la gent. Una de les coses que a mi, jo quan vaig entrar, que ara farà un mig any aproximadament, que em va agradar més de la plataforma, és que la gent que la conforma, vinguin d'entitats o vinguin a títol individual, té una diversitat de pensament molt ampli. Simplement coincidim en un punt comú en què creiem que la ciutadania ha d'empoderar-se i agafar les regnes i començar a sol·licitar allò que és seu, espais, autogestió, etc. Seguint aquesta línia de treball, el que sempre hem buscat és intentar implicar el màxim d'entitats possibles. Actualment són més de 40, i la implicació no és només signar un manifest i ja està, sinó que procurem que hi hagi sempre una proactivitat a l'hora
encaminar el projecte i generar totes les activitats relacionades amb ell. I ara el Pedro us acabarà. Bona tarda. I jo connectant amb això que ha acabat la Glòria, jo volia parlar-vos una mica de la xarxa, com la plataforma es vol relacionar amb el seu entorn, que creiem que és part essencial també d'aquesta organització que estem intentant promoure i defensar avui, i que és necessària per aconseguir els objectius que ens plantegem. Per una banda, així a l'entorn més local, a Tarragona ciutat, la plataforma, més enllà d'aconseguir un centre social, que aquest és l'objectiu principal i a partir d'allà començar a generar, també es volia autodefinir, un dels objectius que es va posar va ser de cosir una mica el teixit associatiu de la ciutat. Hem de tenir en compte que tenim una ciutat on hi ha molts de col·lectius, moltes entitats, però que acostumem a treballar d'una manera molt fragmentada. L'Ajuntament s'ha encarregat d'això durant molts anys, des de les associacions de veïns, fa 30-40 anys fins tot el que ha vingut després. L'Ajuntament creiem que ha treballat per tenir-nos aïllades i cadascú lluitant per la seva banda. I part, com deia, els objectius que es plantejava Opida era cosir una mica tot això. I sí que és veritat que, com ha dit la Glòria, ja hi ha més de 40 entitats que han donat suport a Opida, però un suport... És fàcil dir que si un centre social autogestionat a la ciutat a molta gent li sona bé, però d'aquí a que facin un pas més i aconsegueixin implicar-se en la generació i tota la feina que hi ha per generar aquest espai, doncs és el que portem treballant mesos i val a dir que està costant una mica. La implicació que hem aconseguit sempre provant, prova error, la millor manera que creiem, el que millor ens ha sortit perquè aconseguim implicar aquestes entitats és fer-ho a través d'actes, com va ser, per exemple, el cap de setmana de l'ocupació o altres que hem anat fent, com les jornades d'autogestió a Cal Pobre i d'altres, que sí que procurem convidar i fer partíceps a totes aquestes entitats. I d'aquesta manera sí que aconseguim més resposta, però seguim treballant per aconseguir anar tots a una, que estem convençuts que el dia que tinguem l'espai serà més fàcil, però ara és una cosa que estem treballant. I després, ja més enllà de Tarragona ciutat, a nivell de Catalunya, les relacions que hem treballat també han estat mitjançant els actes i convidant-los als nostres actes i inclús fent visites, i estem intentant fer una mica de xarxa amb projectes autogestionats que ja existeixen i que tenen molt de recorregut i que tenim moltes coses que aprendre, com són Can Batlló, l'Ateneu Popular Nou Barris, a Barna, aquests dos, Can Sant Pere, també la caserna de Sabadell, que han obert fa poc, també estem parlant amb ells, l'Homeset a l'Ebre, les Esplanes aquí a Nulles, que no és un centre social, però al cap i a la fi és un projecte d'autogestió molt maco. I intentem, per una banda, donar-nos a conèixer tota aquesta gent, però sobretot aprendre, intentar escoltar les seves experiències i aprendre de totes elles, que creiem que això també és una part fonamental per aconseguir que l'organització local s'enriqueixi i funcioni, que és anar a veure de projectes que ja porten temps funcionant arreu. I bé, amb això acabaríem. Aquesta és la presentació que havíem preparat i a partir d'aquí, si hi hagués alguna pregunta, estaríem disposats a contestar-la i si no, doncs no res, seguiríem amb l'acte i donaríem peu al company que presenti la segona part. I moltes gràcies a totes, en qualsevol cas. Bé, moltes gràcies a Plataforma Opida per presentar el seu projecte aquí a la ciutat de Tarragona i ara tocarà parlar el Víctor, el militant d'Arran Tarragona, que explicarà la campanya a nivell local. Bueno, bones. Se me sent bé així? Bona vesprada i moltes gràcies a totes i a tots per haver vingut o simplement per estar per aquí.
soc Víctor, soc de Benicarló, soc militant d'Arran Tarragona, l'organització juvenil de l'Esquerra Independentista i col·laborador al nucli del Sénia. I avui vinc a fer una petita intervenció per parlar de la militància i sobre la importància d'organitzar-nos tant a nivell local com a territorial i nacional entre estudiants i treballadores amb uns objectius clars per fer front i acabar amb les 1000 opressions que patim dia a dia als 1000 fronts de batalla que tenim oberts. M'agradaria començar llegint-vos uns versos d'Estellers prou coneguts. Sí que si em disseu? Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols i et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues gens, tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir, et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Pot ser et maten o pot ser s'enriguen, pot ser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, i tu greument ja has escollit, i després del silenci estricte camines decididament. Aquests versos parlen d'algú que se n'adona, algú que se n'adona que el món en el que viu no és just i decidís intervindre per canviar-lo a millor. Aquesta persona deixa de costat el seu jo per vetllar pel seu poble. Veu com un fill just i lícit dedicar el seu temps i la seva vida a fer del seu món, començant pel seu poble i la seva gent, ja vinga d'on vinga, i siga com siga, esdevinga més just que ahir. Ja siga lluitant junt a les seves companyes de feina per unes condicions més dignes, defenent un paratge de les constructores i les energètiques o esforçant-se per aconseguir que la seva llengua i la seva cultura no desapareguen. És per això que estem avui aquí. A dia d'avui seguim sent un poble oprimit per diversos estats, que no ens deixen dir qui som. A dia d'avui donem gràcies per treballar 60 hores a la setmana, guanyant un sou que ens permeti justos arribar al mes següent. I a dia d'avui l'estudiantat ens vengem el futur més negre. Ben negre. Ens vegem amb impotència com dia a dia estudiar es va convertint en un privilegi el qual les filles i fills de la gent treballadora no ens podem permetre. I vegem com la nostra llengua, senyal de la nostra identitat, es veu relegada a segon lloc i es titlla d'inútil. Vegem com espais i mitjans quotidians de la nostra realitat segueixen legitimitant la violència contra dones, migrants, gent de diverses orientacions sexuals i gèneres i segueixen sembrant l'odi entre nosaltres, les classes populars, les quals, dintre de la nostra diversitat, som totes iguals, per a que unes poques puguen seguir vivint de nosaltres amb tranquil·litat. Perquè som nosaltres qui generem la seva riquesa, som qui permeten que ens exploten, qui seguim pagant taxes i quotes. Som els còmplices directes dels que ens oprimeixen i som tan culpables com elles i ells d'estar com estem. És per això que hem de ser nosaltres qui ens adonem d'aquesta situació i qui prenguem partit per revertir-la. Som nosaltres, les treballadores, estudiants i parades, i no elles i ells, empresaris, polítics, banquers i els seus serfs i serves, que encara que no ho saben són treballadores com nosaltres, els que anem a reconduir i a escriure la història dels propers anys, i que farem del nostre un poble just i lliure en tots els sentits. I som nosaltres qui farem de referent per als demés pobles oprimits, alliberant-nos del lastre dels estats opressors, del capitalisme i del patriarcat assassí. Hem de tindre present que això no ens va costar debades, ni ens ho van a fer des de fora ni des de dalt. L'Ajuntament de Tarragona porta anys ben clar deixant que no hi està per la gent treballadora ni per la democràcia, sinó pel turista i pel gran empresari. Es posiciona en contra del dret a decidir el qui som. Es pensa que al poble ens fa falta el seu vistiplau per construir el nostre futur i no s'imagina que serem el jovent que anem a forçar la democràcia. El mateix Ajuntament està negant i dificultant que la gent ens organitzem, posant 1000 traves a l'hora de demanar un permís per l'espai públic, ja siga per fer un acte polític o per reaprofitar entre totes un espai brutal abandonat a la seva sort. Hem de tindre present que ens va costar un temps, un esforç i unes ganes fer del nostre un món més just. Per això mateix hem d'estar preparades, ens hem d'organitzar i hem de prendre partit. Tenim 1000 fronts oberts. Hem de recuperar una sanitat així com una educació pública, de qualitat i en català. Hem de normalitzar l'ús de la nostra llengua en tots els àmbits. Hem de defendre el nostre territori front al monstre del fracking, del BCN World i de la petroquímica. Hem de destruir tota mena de discriminació de gènere. Hem de rebentar tots els armaris i combatir l'LGTBI-fòbia. Hem d'acabar des de tots els fronts amb el patriarcat, ja que de la mà del capitalisme i el feixisme ens doblega i ens enfrenta entre nosaltres. Són aquests tan sols un pocs dels exemples dels fronts que tenim avui dia oberts, en els quals estem clavats tots i totes nosaltres, directa o indirectament, i en els quals seguim lluitant contínuament, ja que hi vegem en ells la injustícia i la misèria de totes. Per això hem de seguir l'exemple
de referents passats i presents, tal com ara mateix les treballadores del metro i de l'Estiva, que només organitzant-se i lluitant estan aconseguint els seus objectius. Ara mateix ens trobem en un punt d'inflexió. Estem en un moment que pot ser clau en la nostra història com a poble. Els anys de lluita per l'alliberament nacional pareix que donen algun fruit i se'ns ve la possibilitat de poder decidir qui som, d'autodeterminar-nos com a poble i de fer que aquest poble siga just igual per tothom. Però aquesta oportunitat ens l'hem de construir i desenvolupar nosaltres. Som el poble que tenim en la mà el nostre present i futur. I nosaltres, els i les de baix, i que hem estat sempre oprimits, som qui anem a construir un futur immediat. Acabaré dient que aquest referèndum serà tan sols una eina. La nostra lluita no és per canviar les fronteres ni per quedar-nos en el projecte regionalista que sí ho ens vol endossar. La nostra lluita és en defensa d'uns països catalans, en els quals anem a construir de forma estable una societat justa basada en el bé comú i la llibertat. I només organitzant-nos entre totes anem a ser la clau de la victòria en tots els fronts. Un jovent unit i combatiu serem qui lluita pel nostre futur, ja que ara és el moment i està en la nostra mà i en la de totes la construcció, pas a pas, d'uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Visca la terra!